Un total de 17 municipis del Baix Camp, el Tarragonès, el Garraf i el Baix Penedès, agrupats en la taula per un litoral sostenible, entre els quals hi ha Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, han demanat al Departament de Territori i Sostenibilitat que autoritzi l'inici del muntatge de les instal·lacions de serveis públics i privats a les platges amb més de 15 dies d'antelació o, com a molt tard, el 25 de maig. La demanda es fa amb l'objectiu d'afavorir la recuperació econòmica i la reactivació dels serveis amb totes les garanties sanitàries. Aquesta sol·licitud es va acordar en la reunió telemàtica d'aquest dijous 21 de maig, on també va participar la Regidoria de Turisme de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. A banda, i tenint en compte la crisi econòmica derivada de la pandèmia de la Covid-19, els mateixos municipis han demanat al Ministeri per a la Transició Ecològica que exoneri els concessionaris de serveis a les platges de pagar les taxes d'ocupació des del començament de la pandèmia i fins a final d'any. Es va parlar també de la disposició dels serveis bàsics que es posen a les platges, a veure com ho farien els diferents ajuntaments i anar tots a la una a l'hora de disposar-los. En aquest sentit, es va parlar que s'està a l'espera de la resolució de les guies que surtin des del Ministeri per tal de poder coordinar la disposició d'aquests serveis. En tot cas, s'està a l'espera, però el que sí que es va comentar és que aquesta temporada seria una temporada atípica en la qual els serveis no serien els mateixos que les altres temporades, sinó que serien molt, molt menys, més que res per a evitar riscos de contagi entre la població. Els municipis que fan aquestes peticions, agrupats en la taula per un litoral sostenible, són Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Mont-roig del Camp, Cambrils, Salou, Vilaseca, Tarragona, Altafulla, Torredembarra, Creixell, Roda de Berà, El Vendrell, Calafell, Cunit, Cubelles, Vilanova i Sitges, que representen 110 quilòmetres del litoral mediterrani.